No ho he vist mai, alguna així. És impressionant. Bon rotllo. Emocionant. M'ha encantat. Diferent. Original. Espectacular. Intens. Molt interessant, un repte m'agrada. Perdona, em podries aguantar un moment el gos? Està fent caca. L'haig de sancionar, eh? No me'n recordo, la veritat. Busqueu perfils una mica diferents i això està bé perquè vol dir que intentareu fer un producte i uns serveis diferents. I m'heu sorprès, és que ja ho dic, és que m'agradaria formar part de vosaltres, o sigui, ara mateix. Home, jo crec que serà un banc diferent, espero que sí. Si la visió des de dalt és així d'innovadora, m'encantaria formar-hi part.